Shamshini. Bé, balladors, Lindy Hoppers, tots que esteu aquí reunits en aquest swingui que vingui. Recordeu que estem aquí cada últim diumenge de mes, des de fa 15 anys. I això ho volíem celebrar el mes passat, però va ploure. Per tant, hem passat la celebració al proper diumenge 28 de desembre. Marqueu-vos a l'agenda amb fosforito, 28 de desembre.